S'ha fet un treball també que es creï un diàleg una miqueta amb l'entorn i amb les activitats que es generaran aquí, i sí que, com que és una àrea una mica infantil, he intentat treballar també amb els tons una miqueta més pujats i que siguin vistosos. Deixa la imaginació lliure. En el meu cas, el punt d'improvisació hi és, perquè tota obra s'ha d'adaptar una miqueta a l'espai, perquè quan tu fas un esbós o presentes una idea, el que funciona en petit no significa que després funcioni clavat en gran, no? Tampoc no som impressores. Llavors, doncs, hi ha un petit marge, però a mi m'agrada treballar ja una miqueta en escala.